La major part de les persones poden diferenciar fàcilment la realitat de la fantasia. Sabem que els personatges de les novel·les i les pel·lícules són fictícies i també sabem que les figures històriques, fins i tot si mai els hem conegut personalment, eren persones reals. Tot i que la diferència pot ser molt òbvia, els científics coneixen molt poc sobre els mecanismes cerebrals específics que són responsables de la nostra capacitat de distingir entre esdeveniments reals i ficticis. Recentment, una investigació ha identificat dues àrees del cervell que s'activen massa enèrgicament quan les persones veuen personatges reals que quan veuen personatges ficticis. Se sap que aquestes regions cerebrals en l'escorça prefrontal mitjana anterior i en les cingulades posteriors estan involucrades durant la recuperació de la memòria autobiogràfica i el pensament autorreferencial. Sobre la base d'aquesta conclusió, els científics han plantejat la hipòtesi que el nostre cervell pot distingir entre la realitat i la fantasia perquè les coses reals tendeixen a tenir un grau més alt de rellevància personal que les coses fictícies. La diferència teòrica entre la realitat i la ficció que fem servir en la vida quotidiana sembla massa simplista i no representativa de la nostra experiència fenomenològica. El terme real en si mateix no té molt poder explicatiu, ja que significa només que alguna cosa existeix objectivament. Què és real? Què és ficció? A continuació, us explicaré dues històries, aparentment fictícies, com totes les que us explico sempre en aquesta secció. Però tingueu en compte que qui les ha escrit sempre les justifica com a reals. Òbviament, molts mentiran per fer la història més interessant, però i si hi ha algú que explica la veritat? Una veritat sempre està més ben oculta entre dues mentides. Benvinguts al món de la foscor. Un hombre profundamente enamorado recibe la noticia de que su novia ha fallecido recientemente tras sufrir un ataque al corazón en su lugar de trabajo. Al día siguiente, tras un emotivo funeral, agotado y aún llorando por la pérdida de su gran amor, vuelve a su casa donde tras varias horas de llantos desconsolados empieza a recibir llamadas en su teléfono móvil. Cansado y sin ganas de hablar con nadie, hace caso omiso a la insistencia de la persona que le llama y finalmente consigue dormirse. Al despertar, revisa su teléfono y comprueba que las llamadas recibidas la noche anterior fueron realizadas desde el teléfono de su amada muerta. Asustado y confuso, llama al número y solo escucha quejidos ahogados y una débil respiración. La llamada se corta a los pocos segundos. Esa misma tarde, se acerca al cementerio a poner unas flores en la tumba de la fallecida y despedirse por última vez. Mientras llora recordando a su amor, se acuerda de las llamadas que recibió y prueba nuevamente a llamar al número de su novia, pensando que algún familiar habrá guardado su móvil, y trató de ponerse en contacto con él. Para su sorpresa, al marcar el número, se empezó a escuchar la melodía del teléfono de su pareja, un sonido casi imperceptible que pudo escuchar debido al silencio que reina en los cementerios. De inmediato, sintió como un escalofrío recorría su espalda. ¿Su amada muerta le había estado llamando desde el más allá? Muerto de miedo y acobardado por la idea de estar solo cuando un espíritu le atormentaba, se acercó a uno de los empleados del cementerio que se encargaba de mantener en buen estado las tumbas. Tras contarle la historia, el trabajador rápidamente avisó a sus compañeros que procedieron a desenterrar el ataúd de su amada. Lo que encontraron les heló el corazón. La mujer tenía las uñas totalmente destrozadas y todo el ataúd estaba manchado de sangre, ya que se le habían desprendido de los dedos al tratar de arañar el sarcófago,
donde se encontraba encerrada. Al parecer había fallecido hacía pocas horas, al acabarse el aire que había en el espacio cerrado. Un análisis forense determinó que había sido enterrada con vida, al confundirse un ataque de catalepsia con un infarto que le había causado la muerte. Al despertar en el ataúd, horas después de ser sepultada, asustada trató de ponerse en contacto con la única persona más cercana, su novio. Pero este, al no atender a las llamadas, no sabía que estaba desaprovechando las pocas horas de aire de las que disponía su amada, quien, desesperada, luchaba por salir del ataúd que poco a poco le dejaba sin oxígeno. Aquesta és la primera història. Aquesta és de les històries que a mi personalment em fan molt la quinya. Quan Kill Bill 2, aquesta part en la que ella l'enterra en viva la vaig passar allà ràpid. No puc, és una... Oh, no puc amb això. Existeix una fòbia, de fet, quan a la foscor inclús hi ha gent que té fòbia inclús d'imaginar-se que estan tancats en un ataúd. Aquesta història et puc dir, o sigui, aquesta història no és mentida, això que acabes de dir. Ja et puc dir que això ha passat alguna vegada? No, ha passat. O sigui, en Johan acaba d'explicar la primera història i és veritat, ja us ho asseguro. Sí, no... Ja. I exactament punt i parranda de com ho ha dit. Perquè hi ha hagut casos de catalèpsia sí, no, això que es confon amb un atac de cor en què el cor separa, però no estàs mort, simplement estàs Bueno, no sé el terme, però... Semi-inconscient. Sí. I els sàdics que les han enterrat vives els han deixat de vegades mòbils, o sigui, heu explicat tot el que he explicat és cert. Sí. Com hi ha gent tan malalta, no?, per fer una cosa així. Que la raça humana és l'única que és capaç de matar els seus mateixos germans, Bueno, la següent història sembla ser més real, però a la vegada més fictícia. És curiós quan a vegades la realitat i la ficció es barregen en un punt en el que no saps diferenciar-ho, ja que la següent parla d'una persona que encara està més malalta. Ja. Anem per la segona historia. Muchas personas piensan que esto que os voy a relatar es una simple leyenda, un cuento o incluso una falsa historia. También os preguntaréis el por qué no se difundió en las telenoticias dicho suceso. Y en verdad os diré que muy pocas noticias de este calibre son difundidas en los medios de comunicación. Sobre todo cuando no se ha encontrado al culpable, no hay reclamo por parte de la familia y sobre todo si es más fácil enterrar la historia y el asesino no es reiterativo. Os sorprendería saber cuántos asesinatos en realidad existen y existirán, de los cuales nunca se darán a conocer a los medios de comunicación. Yo, lo único que puedo hacer es contároslo. A partir de ahí, sacad vuestras conclusiones, pues nunca podré demostraros nada. Hace 2 años, estaban en su casa tan tranquilos, María, una señora de 40 años que se había divorciado recientemente, con su hijo pequeño de tan solo 8 años. Como era de costumbre, María se tenía que ir todas las noches a trabajar. Era una mujer con muchas responsabilidades, tanto en su trabajo como en su casa, y no podía atender a su hijo en todo momento. Pero aquel día sería muy diferente al resto, ya que cuando se encontraban cenando, vieron precisamente en las noticias que un grupo muy violento de jóvenes actuaban en la misma ciudad donde ellos vivían. Los crímenes de dichos energúmenos se podía concluir que cada vez más aumentaban en brutalidad. La última víctima había sido violada y golpeada casi hasta la muerte, y estaba llena de cortes realizados aparentemente por un cuchillo enorme, posiblemente un machete. Esto provocó la incertidumbre de María, que al irse al trabajo tenía que dejar a su hijo solo en casa. María, para prevenir desgracias, cerró las ventanas, puertas y le explicó lo siguiente a su hijo. No abras ninguna ventana ni ninguna puerta. Aunque llevo las llaves, por si ocurre algo, yo golpearé 3 veces seguidas la puerta. O simplemente me reconocerás por la voz y entonces sabrás que soy yo. Llegado el momento, María se fue a trabajar y dejó a su hijo solo. Este, lleno de miedo,
cerró la puerta a cal y canto y se puso a ver la tele para relajar la mente. Al cabo de rato, el chico ya estaba dormido, cuando de pronto llaman a la puerta. Pom, pom. El chico se despertó y aterrado se dirigió muy despacio hacia la puerta y dijo: ¿Eres tú, mamá? La respuesta vino con otra serie de golpes, acompañadas de un susurro escalofriante que decía: «Ábreme la puerta». El niño, atemorizado, huyó hacia su habitación, donde se pasó la noche llorando y esperando que llegase a su madre, hasta tal punto que se quedó dormido. Al día siguiente, cuando se levantó, se dio cuenta de que su madre no había vuelto. Y aún con miedo, se dirigió a la puerta que conducía a la salida de la casa y se encontró a su madre, con las piernas cortadas, por lo que no pudo llegar al timbre, la lengua cortada, por lo que no le pudo reconocer la voz, y totalmente ensangrentada. Desde ese día, este chico tuvo que ser hospitalizado en un psiquiátrico y no pudo dormir sin sufrir constantes pesadillas. Tot el que una persona pot imaginar, altres podran fer-ho realitat. Jules Verne. Quin tio, aquest? Ui, va inspirat, no, Bueno, aquestes han estat les dues històries. He notat una atmosfera una mica tensa, no, avui? Sí, ho veig Com m'ho semblava a mi? I això que tenim el fluorescent a tot drap aquí sobre la taula. Sí. Bueno, avui he parlat una mica, he intentat provar a llegir en plan susurros. Sí, no? He baixat el to, la veu ha estat més susurrada, Sí. però bàsicament són dues històries diferents, però clar, la primera és el que dius. Hi ha hagut casos, no sé si aquest concretament és real o no, però el segon em fa l'efecte de que, si més no, què és real, què no és real, pot ser real, pot ser fals. Sí. Les dues històries que avui he explicat, per desgràcia, han succeït. I si no literalment, por ahí. Però la primera sí. O sigui, la primera literalment. T'enterren viu, tens un mòbil, et deixen a vegades una llanterna i busca la vida. A mi personalment em fa més por la primera, A mi la primera el que em fot és això, no? El fet de que això suposo que està en moltes històries, però el fet de tenir l'oportunitat de poder salvar a una persona estimada i haver-la perdut simplement per ignorància o per desconeixement de la causa. O perquè no tenies bateria, o perquè... No, la bateria en tenia. Bàsicament estava... Ja. Senzillament no tenia ganes de parlar ni de respondre ni res, i en canvi d'aquesta manera l'únic que he aconseguit és perdre l'única oportunitat de salvar-la. Aquestes coses no et fan plantejar i dius, ja. Sí, no, francament dona molt de respecte, i això és el món obscur de la ment humana. O sigui, això ho fa la ment humana, retorçada, a vegades. O sigui, una ment malalta, que et pot arribar... O sigui, és el que has dit abans. La imaginació ens pot fer coses meravelloses, fantàstiques, o ser els homes més despiadats que hi ha sobre la capa de la Terra, no? O sigui, els nostres enemics som nosaltres mateixos, a vegades. És que tenim una ment una mica perversa. No hi ha cap ésser viu en la faç de la Terra que mati simplement per matar. Mataran per diversió, en tot cas com fan les orques, no? Que maten a les foques i se les passen com una pilota perquè s'avorreixen, vull dir, no tenen pilota i fan servir les foques. Sí. Bueno, però entenem-ho com un joc sense cap malícia. Els animals bàsicament maten per menjar. Bàsicament, al final se'l mengen, exacte, vull dir, l'únic que pot ser és això, per exemple, que no tenen pilota, però... Ens estem avorrint, allò hi ha una pilota per aquí, vinga, agafem una, ostres, heavy això, Home, també passa amb els gats, no? Que mata un ratolí o també comença a jugar allà, pim, pam, pum, fins que després s'ho menja, no? També. Sí, és veritat. Els gats també ho fan. Ara, un dels pitjors per mi d'éssers vius que són més macabres de tots són les aranyes. Sí. Per què? Bàsicament perquè les aranyes, a part de que quan cauen en la trampa de la tela aranya, ja no poden fugir, o sigui, ja de per si la psicosi és total, no maten a la seva presa. Tampoc se la mengen de cop, simplement l'embolcallen i la deixen viva fins que tenen gana.
I quan se la mengen, no se la mengen de cop. Comencen per les potes, per les parts vitals que saben que el seguiran deixant viu, amb la qual la carn seguirà sent fresca. Amb la qual les aranyes són d'aquells animals que no m'agradaria pas trobar-me'l si fos jo la seva preda. És així, realment? És així, realment, sí, sí. I això estic parlant de les aranyes quotidianes. Ja no et dic jo si ens trobem alguna de l'Amazones el que pot arribar a fer. O la viuda negra, que després de Llonsens... Bueno, això també és la mantis religiosa... Bueno, això... Mira, almenys t'has mort a gust, no sé com dir-ho. És que... A mi em faria molt gell això, i sapiguem que aquesta és la manera en què... Bueno, no sempre passa per això, eh? Però també hi ha... Què? Que no vols fer-ho et mata? No, dic, no sempre mata el mascle. Només en el cas que ho estigui fent en un racó, o es trobi acorralada, o tingui molta gana, també pot ser. Però no sempre passa, és un cop de cada 5. O sigui, una mantis, per exemple, diu, tinc gana, ho fem? Més o menys. I tant! Vamos! Ves donant idea, ja veuràs. Home, jo no diré que això és el que fan les dones humanes, no, però... No faltaria. Però quasi. T'exprimeixen lent. Sí, no, ho fan pitjor. Bueno, prou que després ens maten. I després realment. No vull dormir al sofà avui. Com es nota que no hi ha dona aquí? Saps que avui aniré a dormir en un hotel? Sí, em sembla que avui... Bueno, doncs, Òscar, avui què ens portaràs? Avui continuaré amb els òpers. Una secció bastant interessant, on avui exclusivament portaré un petit àudio d'uns quants minuts de Quart Mil·lenni, del programa Quart Mil·lenni, que el senyor Sardà em va posar sobre la pista, el vaig veure i va estar molt bé. A mi m'agradaria que sentíssiu el debat que tenen, que nosaltres també podríem intervindre, ja veuré com ho faig o si ho faig, i en les successives setmanes seguiré desglossant el llibre que vaig començar a l'antepenúltim programa, amb ajuda d'una veu femenina molt guapa. Per què no recordes a quina hora fan aquest programa? Aquest programa el fan a les tantes de la nit, perquè no tenen un horari fix, no? A partir de la 1, no? 3:15 a la 1. I no hi ha algun lloc on puguem escoltar el programa aquest, per exemple, que estàs difonent avui? Sí, precisament m'estic adelantant el guió, però ho poso al final del programa just quan acabo. Doncs deixem pas a la secció. Fins ara, doncs.